mayores vuestros et postreros, cogitate. Penseu en els vostres avantpassats i en les generacions futures. Va ser Tàcit qui va escriure aquestes paraules en llatí fa molts i molts anys. Tants anys com fa que algú va decidir construir al camí de Vinamargo, al terme de la ciutat que avui coneixeu com Castelló, una vila. I jo n'estic d'acord amb Tàcit, que cal que recordem les persones que van viure i treballar les terres que nosaltres trepitgem avui. Però també que hem d'imaginar el món que volem pels que vindran després de nosaltres. Com a poc, jo voldria que les restes de la vila romana de Vinamargo seguiren aquí, perquè els xiquets i les xiquetes del futur puguen gaudir d'ella com ho fareu vosaltres avui. La nostra vila va ser construïda fa gairebé 2.000 anys, en un moment que aquestes terres i tota la península ibèrica formaven part de l'Imperi Romà. L'Imperi s'havia anat formant durant segles a través de guerres i conquestes, però en aquest moment hi vivim en pau. I per això, una família de ciutadans romans propietaris de terres construirà una gran casa per poder viure i supervisar el treball que aquí es portarà a terme. La casa, els magatzems, les habitacions dels esclaus i de la resta de les persones que hi treballaran es construiran sobretot amb terra i aigua. A més, seran molt importants els patis de la casa, des dels que podrem accedir a totes les habitacions. Però disculpeu, no m'he presentat. Aue, jo sóc Irene, huilica d'aquesta vila. Es podria dir que sóc l'encarregada d'organitzar el treball a la vila, especialment quan els domini no hi són. Sóc una esclava, però pel meu càrrec sóc una privilegiada. Els domini confien en mi. Heu de saber que els esclaus no tenim gairebé cap dret. Tota la nostra vida la passem a les ordres dels nostres amos i l'únic que obtenim pel treball és menjar i un lloc per viure en el millor dels casos. La nostra situació només pot canviar si aconseguim que se'ns doni la llibertat, però d'això ja en parlarem més endavant. Els esclaus i alguns treballadors més ja estan a la feina a aquestes hores. Treballem el camp, cuidem els animals i aprofitem d'ells tot allò que és aprofitable. La llet de les cabres, la llana de les ovelles, la carn i els ous. Els bous ens ajuden a llaurar, els gossos ens avisen si s'apropen desconeguts i els gats, bé, els gats són una altra història. Coneixeu a Catus? Catus viu aquí per evitar que les rates es mengen les collites als magatzems, però es passa el dia fent de les seues i quan fa falta mai se'l troba. Els domini, els meus amos, no matinen tant com nosaltres, però ara ja s'han alçat i es preparen per a la jornada d'avui. I el dia no pot començar sense la seua visita al larari de l'atri principal. Què? Que no sabeu què és un larari? I tampoc un atri? Ah, és clar. Això és perquè nosaltres parlem llatí, la llengua dels romans. Podeu mirar d'esbrinar què signifiquen aquestes paraules investigant una mica. A la vila, la religió és molt important. Els déus i els avantpassats de la família han de vetllar perquè tot funcione correctament, que les pluges siguin les necessàries, els animals crien, els arbres ens donen els seus fruits, els negocis siguin pròspers i exitosos. I perquè sigui així, fem regals als déus, de vegades en forma d'ofrenes de menjar i beure, o d'oracions, o en algunes ocasions especials, de sacrificis, com ara a la celebració de la Robigàlia, al mes d'abril, quan preguem perquè s'allunyen d'aquí les malalties que afecten al blat. A la part urbana de la vila viuen i treballen els domini. Ells tenen la seva casa a Saguntum, i aquí venen només a passar algunes temporades. Quan el Dominus necessita comprovar que tot va bé,
o quan hi ha molta feina i vol estar a prop per si cal la seva presència. Jo no he estat mai a la casa de Sagunt, però dubte molt que puga ser més còmoda i acollidora que aquesta. Què fas? Vols alguna cosa? Ah, com és que no m'havies avisat abans? Endavant, endavant. Ara em pilleu una mica enfeinat. Un carregament de vi que havia d'anar a... Hòstia, s'ha perdut. No vull imaginar que el vaixell s'ha enfonsat. Totes les àmfores de vi al fons de la mar. Un desastre terrible. Estic segur que Irene vos farà sentir com a casa. Es veurem a l'hora de sopar. Irene! Irene! Sort que has vingut. Necessito ajuda. La Dòmina passa moltes hores passejant pels patis de la vila. Però també a la seva habitació. La veritat és que ser dona no permet moltes emocions en aquests temps, tenint en compte que sempre depenen d'un home, el pare, el marit, el germà. S'espera d'elles que siguen discretes, elegants però sense exagerar, que sàpiguen llegir i escriure, però no massa, que estiguen però que siga com si no estigueren. Difícil, veritat? Des de ben xicoteta va aprendre de la seva mare a teixir al teler, així que amb el pas dels anys és una experta teixidora i es confecciona els seus propis vestits. La família es reuneix per sopar al triclinium. No és molt diferent a com sopeu vosaltres en el futur. Tots junts, diferents plats, alguna cosa dolça. I tot això, a la nostra vila, es serveix en vaixella de ceràmica o vidre i es cuina en olles i perols que també poden ser de ceràmica o metàl·liques. Al segle I, en temps de la construcció de la vila, ja hi havia qui escrivia llibres de receptes, com ara Apisi, que era un gran afeccionat a la gastronomia. Així que si voleu cuinar com ho fèiem a la vila de Vinamargo, només heu d'investigar la seva obra. Hi ha algú a la vila que encara no està sopant. Ha d'acabar uns encàrrecs abans d'anar a descansar. És Atticus, el llibert. Fa temps era un esclau com jo, arribat de Grècia potser, però va aconseguir la seva llibertat a través de la manumissió i ara, gràcies a la seva habilitat, s'ha convertit en un excel·lent artesà, propietari del taller ceràmic de la vila. Al seu taller s'hi fabriquen lluernes, cantimplores i altres objectes que després es vendran. Però abans que entren al forn, Atticus signarà les peces amb el seu sigillum, perquè tots recorden qui va ser el ceramista que les va produir. Em pregunto si vosaltres, en el futur, feu servir algun d'aquests objectes en la vostra vida quotidiana. Com transporteu l'aigua quan aneu de viatge o a fer una passejada? Feu servir cantimplores? Estan fetes d'argila, com les que feia Atticus al seu taller de la vila?
Un altre objecte que Atticus produeix al taller són els tintinàbula. Els heu vist abans, al principi d'aquest viatge. Una mena de campanetes fetes de ceràmica que pengem a les portes i finestres per evitar que entre a casa nostra algun esperit indesitjable que ens porte la mala sort. Mai no oblidem tornar a penjar-los si es trenquen o cauen. Però de vegades, fins i tot prenent precaucions front a les desgràcies, els déus ens n'envien alguna. I és que ningú hem arribat al món per quedar-nos. I de la mateixa manera que neixem, tots hem de morir algun dia. Tots voldríem viure una vida llarga i plena d'estima, però això no sempre és possible. No sabem per què, però de vegades el viatge a l'altre món, al regne d'Hades, comença abans del que estava previst. I fins i tot els xiquets, moltes vegades, s'acomiaden d'aquesta vida. I a la nostra vila també va entrar la desgràcia per emportar-se el fill dels Domini abans d'hora. El metge, que no es semblava en res als metges que coneixeu vosaltres en el futur, va fer el que va poder, però sense els avanços mèdics del vostre temps no va aconseguir salvar-lo. Tots ens vam esforçar per facilitar tant com vam poder el seu últim viatge. És molt important fer tot allò que cal, complir amb tots els rituals. Així que es va excavar un forat a dins de casa i allí es va dipositar el xicotet cos, ja sense ànima. Però compte, no hem d'oblidar la moneda. Amb ella, el xiquet podrà pagar al barquer per creuar el riu que separa el nostre món i el dels morts. I si tot va bé, arribarà al seu lloc a l'inframón. Segurament un lloc ple d'esperits amables. Finalment, després de pregar els déus per l'ànima del xiquet i fer les ofrenes, ens acomiadarem d'ell per sempre, cobrint l'enterrament amb una tègula. Quina sorpresa en veure que Catus, que també es passejava trist pels patis de la vila, havia volgut fer el seu propi ritual per acomiadar el xiquet, que era el seu amic, caminant per sobre del fang de la teula quan encara era humit. La vila també va tindre un final. Molt de temps després que Catus, Licini, Pompeia, Atticus i jo mateixa visquérem aquí, es va abandonar, després de vora 400 anys des de la seva construcció. Les coses canvien amb el pas del temps i potser aquestes terres van deixar de ser importants per a les persones o simplement van construir una altra casa per substituir aquesta. El fet és que sense ningú que hi visqués, els sostres van anar caient, les parets es van ensorrar i tot allò que els habitants de la vila havien deixat enrere, potser perquè ja no els era útil, potser oblidat, va quedar soterrat durant molt i molt de temps. Fins que un dia, un equip d'arqueòlegs, gairebé per casualitat, es va posar a excavar i els tresors van començar a brollar de la terra. Els xicotets ossos del fill dels Domini, les petjades de Catus, les lluernes d'Atticus i la vaixella del sopar, vidre, metall, os, pedra... I així, tot el que vam ser ha pogut arribar fins vosaltres, com en una càpsula del temps. Però sabeu què? Encara hi ha molt que no s'ha contat, que espera sota terra a ser trobat i explicat. Jo podria contar-vos moltes d'aquestes coses, perquè hi era allà quan van passar, però m'estimo més esperar i deixar-vos a vosaltres el plaer d'investigar i descobrir. Uale, visitants del futur!